Bon dia. Benvingudes, benvinguts a aquesta tercera jornada, avui novament en format presencial, de l'Escola d'Estiu de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona. Per començar aquesta tercera jornada, la d'avui, demanem, sisplau, que ens acompanyi la coordinadora de l'àrea, Teresa Llorenç Carbonell, que ens situarà en el context i la importància de l'estudi que durant aquest matí, durant aquesta primera part de matí, us presentarem. Teresa, quan vulguis. Doncs molt bon dia a tots i a totes. I bé, avui comencem doncs aquesta tercera sessió, que fem presencial, aquesta barreja que hem fet de la presencialitat i l'online, però avui era absolutament necessari, no només per, diguem, la primera intervenció, que és veritat que segurament també haguéssim pogut fer-la online, sinó per les activitats que després es produiran, aquests tallers en els que requerien doncs d'aquesta presencialitat. Bé, avui aquesta tercera sessió la volem centrar en el que fa referència doncs a poder parlar, a poder avançar en tot el tema del benestar emocional. Sabeu que aquest ha estat un dels elements claus que hem volgut situar al llarg d'aquest mandat respecte a poder desenvolupar polítiques públiques que avancin doncs, en aquest element clau de la transformació i que ha de ser o que ha de suposar el treballar doncs, en l'àmbit del benestar emocional des de l'àmbit local. Per nosaltres és important treballar doncs, aquesta promoció de la pública del benestar emocional perquè entenem que també és un element transformador de les polítiques, és un element transformador de la societat i dels municipis. I sobretot quan ens hem trobat en un context en el que els malestars emocionals han anat incrementant. Sobretot això ho hem vist no? Després de la pandèmia. Ja existia, segur que existia, i en determinats col·lectius especialment ho hem vist. Ho hem vist amb els adolescents i amb els joves, amb les i els adolescents i joves, i també ho hem vist sobretot amb la gent gran. Per tant, per nosaltres és important treballar tot el tema del benestar emocional des d'aquesta perspectiva del cicle de vida. I també és important treballar tot el tema del benestar emocional des d'una altra perspectiva, que és la perspectiva del gènere, perquè també hem vist amb enquestes que hem fet, amb estudis que hem fet, les enquestes que fan des del Servei de Salut Pública, que miro cap allà perquè m'havia semblat veure l'Elisenda, però ara m'he perdut ja. Bueno, en tot cas, la guida està aquí, l'Elisenda també hi és, des del Servei de Salut Pública de la Diputació de... Està allà, l'Elisenda. Del Servei de Salut Pública de la Diputació de Barcelona, doncs també hem vist amb dades molt concretes com s'evidencien aquests malestars emocionals dels adolescents i joves. Deixeu-me que us digui algunes dades que hem pogut recollir doncs, en aquests estudis que hem fet al llarg del mandat. Aquest estudi ens parla de l'estat anímic dels joves i de les joves que han pitjorat des del 2015 i especialment, com dèiem, durant la pandèmia i sobretot entre les noies. Un 53% de les noies encastades durant aquest període del 20 al 22 han assegurat tenir un estat d'ànim negatiu davant doncs, d'un 28% dels nois, que no és petit, però l'estem parlant d'un 53% de les noies, per tant, més de la meitat de la població femenina jove entrevistada i en bona part també dels nois. De fet, també els estudis ens diuen doncs, que la percepció del benestar emocional dels adolescents és doncs, diferent en funció del gènere i també és segurament diferent la manera que tenen d'afrontar-ho els nois i les noies. També sabem que un de cada dos trastorns de salut mental es manifesta per primera vegada abans
dels 14 anys i el 70% es manifesta abans dels 18 anys. Per tant, aquesta també és una preocupació i una dada que ens plantejava, ens posava sobre la taula la necessitat imperiosa de poder desenvolupar polítiques públiques en aquests sentits. Accions que ens permetin detectar, que ens permetin acompanyar, que ens permetin millorar aquest benestar emocional dels infants, dels joves, dels adolescents, també de les seves famílies i del conjunt doncs, de la població. I, per tant, aquest és el repte que tenim des d'aquestes polítiques públiques locals, que siguin polítiques, que siguin preventives, que siguin comunitàries i que permetin aquesta promoció de l'educació emocional. En aquest sentit, és clau doncs, la promoció també d'aquests hàbits que dèiem saludables no? i sobretot, com deia, posant aquest focus en el benestar emocional dels adolescents i les joves, fer la prevenció doncs, amb tot el tema de les addiccions, no només a les substàncies, sinó també a les pantalles, com bé es fa doncs, un treball intens i important. I sobretot en els darrers temps jo crec que hem pogut extendre més en tot el territori de la província de Barcelona a través de l'ESPOT. Per tant, detectant, acompanyant aquestes situacions de malestar. I per tant cal posar també l'atenció en la capacitat doncs, d'acció i de transformació que teniu, que tenim no? des dels municipis per poder millorar aquest benestar emocional d'aquestes persones, d'aquests joves, d'aquests adolescents que tenim tan a prop en els nostres municipis i fent doncs, accions que puguin ser municipis que puguin ser més resilients i més inclusius. I si recordeu els i les que veu participar a les jornades que vam fer d'Homociutats, no fa gaire, crec que era el mes de març passat, ho vam fer conjuntament des de la Diputació de Barcelona amb el RIEP i amb Cultura Emocional Pública. Vam voler, doncs, en aquestes jornades específicament destinades, dedicades a treballar tot el tema del benestar emocional, vam voler posar aquest tema a les agendes públiques, a les agendes locals. I, per tant, la necessitat també d'abordar des d'un model participatiu, des d'un model proactiu, des d'un model preventiu, poder abordar totes aquestes qüestions, el que fa a les competències doncs, emocionals, a les habilitats, a la vida, a la cultura emocional, al llarg dels 7 dies i al llarg dels 365 dies de l'any i al llarg doncs, de tota la vida per poder-ho incorporar, com deien, aquestes polítiques públiques. En aquestes jornades que fèiem d'Hemociutats, doncs, fa alguns mesos, també acabàvem fent una declaració per al benestar emocional. Una declaració que teniu a la vostra disposició, els ajuntaments de la província de Barcelona, els ajuntaments, els ens locals de la província de Barcelona. Aquells que no us hagueu adherit, doncs teniu la possibilitat, ara que comencem un nou mandat, tenim regidors i regidores noves, doncs de poder-los explicar, poder-los plantejar que s'adhereixin també doncs, a aquesta declaració pel benestar emocional. I deixeu-me que us llegeixi més, un paràgraf d'aquesta declaració que vam impulsar, doncs, com deia, arran d'aquestes jornades, en el que dèiem cal incentivar des del conjunt d'administracions públiques i en concret des dels ens locals en l'àmbit comunitari, accions de promoció del benestar emocional que fomentin les competències emocionals de les persones i incideixin en la prevenció de problemàtiques de salut mental. I cal treballar de forma específica en l'etapa de la infància i l'adolescència. Aquesta és la declaració clara d'aquesta manifestació, d'aquesta declaració que vam fer en el seu moment posant sobre la taula la necessitat d'abordar aquest tema des de l'àmbit local. Arrel diguem, de tot aquest treball, i també sabeu i ho hem anat parlant al llarg d'aquests dies, arrel del treball que hem fet just a través dels projectes transformadors, vam situar-ne un de projecte transformador vinculat doncs, a la infància i l'adolescència. I just en aquest projecte transformador doncs, parlàvem o vam plantejar com una de les accions a fer la necessitat de fer una recerca sobre pràctiques a escala internacional. Pràctiques a escala internacional en aquest àmbit del benestar emocional que han donat doncs, resultats positius i que pensàvem que això ens permetria també, o ens permeten aquestes pràctiques, aquestes accions, aquestes bones pràctiques, ens permeten avançar doncs, en el disseny d'accions basades en el tema del benestar emocional. Per tant,
un estudi, una recerca que volem partir d'aquest coneixement científic sobre programes que tenen impacte sobre aquest benestar emocional de la infància, de l'adolescència, que ens permetran doncs, dissenyar accions. I en aquest sentit, la recerca també és una manera de fer innovació social. També sabeu que hem insistit constantment al llarg de tot el mandat en aquest sentit, i perquè a vegades doncs, també no cal inventar-ho tot de nou, sinó buscant experiències, buscant coneixements, buscant pràctiques, bones pràctiques doncs, que s'hagin desenvolupat en altres territoris a nivell doncs, internacional, però també a nivell nacional o a nivell, moltes vegades, de la pròpia província de Barcelona, doncs, també és una bona manera de desenvolupar aquesta innovació. Per tant, la recerca que avui us presentarem doncs, és, creiem, una excel·lent oportunitat per poder doncs, impulsar aquests processos innovadors, per poder prendre decisions sustentades, informades, treballades des de l'evidència i també aprendre des de l'experiència. És veritat que també estan proliferant segurament moltes iniciatives doncs, des del món local en aquest sentit, no per moda, sinó perquè tots i totes som conscients de quina és la realitat, no? I per tant, i quin és aquest malestar doncs, que es produeix en aquesta franja d'edat, no? I per tant, cal segurament aprofitar, socialitzar i aprendre doncs, aquestes pràctiques, d'aquests aprenentatges i d'aquestes estratègies d'intervenció d'èxit, tant, com deia, des de l'esfera internacional com des de la província de Barcelona. I amb aquest objectiu hem començat doncs, elaborant aquest estudi d'anàlisi d'experiències internacionals de promoció del benestar emocional en l'adolescència, què funciona, així és com l'hem titulat, amb el suport del grup d'investigació Prisma, escrit a l'Institut de Recerca de Sant Joan de Déu, que avui doncs, elles dues ens faran doncs, aquesta presentació. També tenim previst posar aquest estudi, aquesta recerca, al vostre abast, perquè si no, quin sentit té? Per tant, diguem, en les properes setmanes, suposo que això ja estarà també a la vostra disposició, i també el nostre compromís de poder seguir treballant doncs, amb pràctiques que siguin inspiradores, amb pràctiques que ens permetin conèixer i compartir doncs, altres experiències, no només les experiències que s'estan desenvolupant a nivell internacional, sinó també les que s'estan desenvolupant, com deia, en el nostre territori. Ens interessa, sabeu molt bé, que hem fet una aposta no només diguem, en invertir en coneixement, que és essencial, sinó també invertir en recursos econòmics perquè els ajuntaments pugueu desenvolupar projectes i programes. I, per tant, aquest fons que hem posat a la vostra disposició, crec que ja són dos, aquest serà el segon any, no? Esperem que puguem continuar-lo posant a la vostra disposició, però això us ha permès també a vosaltres desenvolupar molts projectes, moltes bones pràctiques, molts programes, moltes accions. Per tant, ens interessa també conèixer a fons què és el que s'està fent arreu de la província de Barcelona. Us hem passat una enquesta que us demanem que ens la pugueu respondre per poder compartir entre tots els 311 municipis de la província de Barcelona. Alguns ho han fet directament com a municipis, altres ho han fet desenvolupant projectes a través de consells comarcals o d'altres ens. Us demanem doncs, que ens pugueu retornar aquesta informació perquè la puguem socialitzar al final entre tots i totes. Per tant, tindrem la recerca a nivell internacional i també tindrem aquestes bones pràctiques a nivell de la província. Per tant, aquest objectiu de difondre, de conèixer, d'acompanyar, d'ajudar a impulsar la innovació i l'impacte social d'aquestes experiències doncs, en aquest àmbit. Res més, esperem doncs, que amb la recerca que s'ha fet des de Prisma, conjuntament amb la Diputació, amb els companys i les companyes doncs, que han estat desenvolupant el projecte transformador, doncs, ens permeti a tots avançar en aquest sentit. Res més, ara us toca a vosaltres, que és l'objecte d'aquest matí. Moltíssimes gràcies.
Avui, ho deia ara mateix la coordinadora, dediquem aquesta sessió de l'escola d'estiu a reflexionar sobre com les polítiques locals poden promoure el benestar emocional de la ciutadania i en especial en determinades èpoques de la vida. En aquest cas ens centrarem en les èpoques de la infància i de l'adolescència. Ho farem de dues maneres. Primer, a partir d'aquesta conferència a la que ara donarem pas, que obrirà la jornada i que tractarà sobre les experiències que la recerca ens mostra com a exitoses en la promoció del benestar emocional en l'adolescència. I l'altra manera com ho farem serà, posteriorment a la conferència, a través de diferents tallers en què, en clau més pràctica, ajudaran a promoure noves polítiques i metodologies d'abordatge del benestar emocional des de diferents perspectives, com la de gènere o la de les cures, que ha estat l'objecte central de les dues primeres sessions d'aquesta escola d'estiu. En primer lloc, donem pas, com els deia, a la presentació d'aquest estudi. Es diu Anàlisi d'experiències internacionals per la promoció del benestar emocional en l'adolescència. Què funciona? És un estudi que ha impulsat la Diputació de Barcelona amb el suport del grup d'investigació Prisma, escrit a l'Institut de Recerca de Sant Joan de Déu. Aquest treball el que ha fet ha estat revisar els resultats d'estudis internacionals sobre intervencions per a la millora de la promoció del benestar emocional en l'adolescència en l'àmbit comunitari i ha determinat quines intervencions són més efectives segons l'evidència científica. Perquè ens l'expliquin amb deteniment, els presento les dues persones que ens acompanyen a la taula des de l'inici. D'una banda, la Montse Gil Girbau, és doctora en farmàcia, referent del grup d'investigació Prisma i de RICAPS. RICAPS és Red de Investigación en Cronicidad, Atención Primaria y Prevención y Promoción de la Salud de Sant Joan de Déu. És experta en investigació d'acció participativa d'atenció centrada en les persones, en disseny d'accions per a la millora de la salut i en l'avaluació d'intervencions complexes. És també coordinadora de projectes de planificació estratègica de salut mental a Catalunya. Benvinguda. Gràcies. Bon dia. I també els presento a la Clàudia Palma Vázquez. Ella és doctora en educació, mestra i màster en psicologia, investigadora postdoctoral també del grup Prisma i de la RICAPS. Té una àmplia experiència en coordinació de projectes de recerca en salut, com són les intervencions complexes i en la realització de revisions sistemàtiques per avaluar tecnologies sanitàries. Montse, Clàudia, endavant, quan vulgueu. Ai, moltíssimes gràcies. Doncs bé, si em permeteu, m'agrada apropar-me a vosaltres. Primer de tot, donar-vos les gràcies per la vostra assistència i en nom de Prisma us agraïm moltíssim l'oportunitat que ens doneu, no?, per poder col·laborar i poder portar el nostre granet de sorra amb recerca perquè pugui ser útil, doncs, pel vostre treball diari. Doncs bé, passo a presentar i també molt contentes, no?, de poder-vos presentar el projecte que hem dut a terme, que es diu Anàlisi d'experiències internacionals de promoció en benestar emocional en l'adolescència, que funciona. Per això, bueno, seguirem una mica aquest índex: introducció, objectius, mètodes, resultats, fortaleses i limitacions. També arribarem a unes conclusions i després, si teniu preguntes, doncs estarem encantades, si podem, de respondre-les. Com he comentat abans, donar les gràcies a la Diputació. És un estudi que està elaborat per encàrrec i amb la col·laboració, doncs, de la direcció tècnica de la Maria Gemma Parera i el suport com a coordinació de la Diputació de la Pepa Lorite i també el suport de la Josefina Junquera per part de la Diputació. I tal com ens han presentat, bueno, nosaltres som un grup de recerca que fa avaluació de tecnologies sanitàries i resultats en atenció primària i salut mental del Parc Sanitari Sant Joan de Déu. Els nostres líders són la doctora Maria Rubio Valera i el doctor Antoni Serrano. Aquest és l'equip que ha format part, no?, i que hem pogut fer el projecte, i avui estem en representació, doncs, la Clàudia i jo mateixa. Bé, i com ha introduït la Teresa, no?, la pandèmia, com tots sabem, la pandèmia de la Covid-19 ha impactat a totes les societats, ha significat un desafiament sense precedents per a la salut global i, com ho sabeu, la població infantil i juvenil és una de les més perjudicades. I encara més en aquests moments amb la població de joves
Bueno, segons la literatura, l'evidència i també en termes molt generals, amb aquest temps s'ha duplicat els trastorns d'ansietat i depressió. I això comporta un gran problema i que realment preocupa a tothom. No només a dalt, sinó ens preocupa a tots. Hi ha molts factors externs, interns, que impacten principalment sobre les generacions més joves, amb un increment notable de necessitat sobre el seu benestar i la seva salut mental. I, per tant, tal com ha dit la Teresa també, és prioritari centrar l'atenció en accions de promoció del benestar emocional i amb un enfoc, si pot ser, comunitari per enfortir el que serà la nostra societat futura. Quin era l'objectiu principal del projecte? Doncs l'objectiu principal del projecte ha sigut obtenir informació basada en l'evidència sobre les intervencions de promoció de la millora del benestar emocional a l'adolescència, que a partir d'ara li diem BA. I, per tant, el coneixement rigorós de les pràctiques que s'estan duent a terme, tant a nivell nacional com internacional, pot afavorir la presa de decisions informades en àmbits comunitaris. Com a objectius secundaris i previ disseny del marc d'estudi, que és una fase molt important, ha sigut el de revisar la literatura científica i poder extreure les intervencions que han mostrat un impacte a nivell de la millora del benestar emocional a l'adolescència i a partir de tota aquesta informació que hem pogut extreure, anar una mica més enllà i poder descriure aquelles accions que de totes han mostrat més impacte en la millora del BA. Per això, i per respondre als objectius, doncs vam diferenciar el projecte en tres fases. La fase 1, com us he comentat, la fase del disseny de l'estudi. La fase 2, en la que s'ha portat a terme una revisió per aigua i l'extracció i el procés de revisió. I una fase 3, que ha sigut l'extracció d'aquestes intervencions que han demostrat un impacte més alt. Pel que respecta a la fase 1, que és la de disseny del marc d'estudi, és a dir, per on comencem? Doncs s'ha fet una revisió i una anàlisi profund de les definicions de benestar emocional, també d'adolescència, i finalment el que s'ha fet és definir el que es diuen els components de la pregunta PICO. Això és molt científic, però també ens agrada també explicar-vos-ho, perquè és una metodologia que s'utilitza quan es fan revisions bibliogràfiques. Què ens aporten els components PICO? Doncs ens ajuden moltíssim a conceptualitzar i a concretar per poder intentar trobar allò que estem buscant. Per tant, passo a continuació, molt poquet, a explicar-vos els resultats sobre la fase 1, que us comentava que era la del disseny del marc d'estudi. També, com ha comentat la Teresa, i tots ho sabem, el concepte de benestar emocional és un concepte àmpliament utilitzat. I realment, i buscant, no hi ha una definició universal a la que tots ens puguem acollir. Després vam fer una cerca important a nivell de literatura i de documents, vam arribar al consens per definir el que seria per nosaltres el benestar emocional dintre d'aquest projecte. Tradicionalment, el que es feia era definir els dos conceptes. Doncs benestar era un estat feliç, saludable i pròsper. I per l'altre cantó, la part emocional, tot el que correspon a sentiments. Com us he comentat, després d'aquesta revisió més profunda, vam arribar al consens, que ara us llegiré, de la definició de benestar, que és la que també ens ha servit com a part de treball en el projecte. I l'entenem com l'estat positiu d'emocions en general, d'autoestima i de resiliència que condueixen a l'autorealització, a l'autoeficàcia i a desenvolupar comportaments que promouen la salut en l'adolescència. Aquests atributs porten unes conseqüències, i les conseqüències també les teniu en la figura, que és la presència de conductes de promoció de la salut, l'absència de conductes d'alt risc, l'autoactualització i l'autoeficàcia. Per tant, i partint del que havíem trobat, el que vam fer és determinar
quatre components que serien bàsics per a la nostra cerca bibliogràfica, ja que hi ha altres components, com molt bé sabeu, que tenen una relació molt important amb el benestar emocional. Aquests quatre components són benestar mental, salut mental, resiliència i autoeficàcia. L'altre tema que vam estar treballant també moltíssim en aquest disseny del marc d'estudi era el tema de l'adolescència. Establir un acotament de lo que és l'adolescència, i diria que tots i totes ho sabeu, cada vegada això està en evolució i cada vegada anem més endavant, o sigui, de més petitons. Espera, que aquest no estava activat. Aquí podeu veure també una figura que parla dels patrons d'edat segons la definició de l'adolescència, i per nosaltres era molt important poder acotar-ho de cara a fer la cerca. Per tant, i en base, també tenint en compte que m'ha fet gràcia perquè també ho ha comentat la Teresa, els trastorns mentals, o sigui, els primers episodis apareixen abans dels 26 anys i la meitat apareixen abans dels 14 anys. Com abans apareixen, hi ha més probabilitat de que aquests trastorns mentals persisteixin durant la vida adulta. Per tant, això és molt important tenir-ho en compte. I amb el consens tant de la Diputació com de nosaltres, doncs vam intentar acotar-ho i vam agafar el focus, en aquest cas, d'adolescència en les persones entre 12 i 17 anys que encaixa amb l'adolescència primerenca segons l'article 2 de la Llei dels Drets i Oportunitats a la Infància i l'Adolescència. S'ha corregut el quadret, vull dir que no feu cas, perquè a vegades també passen coses i hauria d'estar una miqueta més cap a l'esquerra. Finalment, i com us he comentat abans, aquella metodologia que us he explicat dels components PICO, que era una cosa com molt de recerca, però que és una metodologia que funciona molt bé per intentar emmarcar allò que volem buscar, doncs vam definir, tant amb el grup de la Diputació com amb nosaltres, i vam consensuar el que serien els components PICO. PICO, ara veureu que cada lletra té un significat. I en català seria PICO, a quina població anirem a fer la cerca bibliogràfica? Doncs amb adolescents entre 12 i 17 anys, en el període de primera adolescència, excloent intervencions destinades a joves amb un diagnòstic o patologia mental específica. Què buscarem? Quines intervencions anirem a buscar? Doncs aquelles accions o activitats o intervencions dissenyades i implementades amb l'objectiu d'impactar positivament en el BEA entre adolescents de 12 i 17 anys. I el comparador, que veieu que és la C. Què significa això? Doncs que el que hem anat a buscar i hem inclòs a dintre de la cerca és aquells estudis, aquelles investigacions en les que s'ha aplicat una intervenció en un grup poblacional, però que alhora ho ha comparat amb un grup amb les mateixes característiques, però en el que no se li ha aplicat cap tipus d'acció de millora del benestar emocional. Aquest és el comparador. A nivell de resultats s'ha buscat eficàcia en quant a la millora del BEA per reduir el malestar emocional i es consideren, com us he comentat, aquests quatre components que considerem molt importants, que és el benestar mental, la salut mental, la resiliència i l'autoeficàcia. I, a més, s'han inclòs, perquè també està corregut, veieu que hi ha una D i una T, la D correspon a quins tipus o quins dissenys d'estudis s'inclouen en aquesta cerca que nosaltres volem fer, i són revisions sistemàtiques, metanàlisis, això no patiu, no cal tampoc que parlem, la Clàudia us ho explicarà també una miqueta millor, que analitzin intervencions que es puguin desenvolupar en l'àmbit comunitari, i en aquest cas s'exclouen revisions narratives i estudis en població diferent a la que nosaltres hem volgut estudiar. I finalment, la cobertura temporal, que és la T, de temps, s'han agafat els darrers 5 anys. Doncs res, ja explicant una mica la part més teòrica, li passo la paraula a la Clàudia, ella us explicarà els resultats de la fase 2 i la fase 3, que crec que és la que també esteu amb més ganes de saber què és el que hem trobat.
Doncs, endavant. Merci. Vale. Como comentaba Montse, el objetivo principal de este trabajo era identificar cuáles eran las revisiones, los trabajos que nos traían de las mejores experiencias para mejorar el bienestar de los adolescentes. Por lo tanto, nosotros lo que hemos realizado fue una revisión paraguas, una revisión overview también se le llama, para nosotros poder recoger toda la información que dicen ya las revisiones sistemáticas, porque encontramos que había un mar de evidencia. Entonces, para ello hemos seleccionado dos bases de datos. Una que es PubMed, que es una base de datos donde podemos encontrar investigaciones más del área médica y de la salud. Y por otra parte, ProQuest Social Science Premium, donde podemos encontrar intervenciones o trabajos más relacionados con el área social, porque es un trabajo más multidisciplinar que involucra estas dos áreas, ¿no? Luego, hemos también trabajado con una herramienta que se llama Rayan. Rayan es una herramienta que nos permite a las personas que hacemos revisiones sistemáticas cribar, es decir, seleccionar aquellos estudios, los datos con los que vamos a trabajar de una manera cegada. Por lo tanto, nos permite, por ejemplo, acá es un... seleccionar e ir apuntando cuáles son los estudios. En el lado de allá podéis ver que en verde son aquellos seleccionados y en rojo aquellos no seleccionados. Entonces, con otra compañera, con otro investigador en este caso, vamos viendo cuáles de ellos están seleccionados. Hay coincidencia para poder coger bien estos antecedentes. Además, ¿qué hacíamos una vez que cogíamos todas estas revisiones? Bueno, nosotros hacíamos una evaluación de la calidad, porque no todas las revisiones que podríamos haber encontrado tienen la misma calidad, por lo tanto, la misma confianza para extraer esta información. Por lo tanto, hemos seleccionado una herramienta que se llama AMSTAR 2, la cual tiene 16 criterios, sin embargo, la hemos adaptado porque hemos considerado que para este trabajo eran pertinentes 12 criterios de los 16, y con esa herramienta hemos valorado todos los artículos, todas las investigaciones que hemos encontrado para poder nosotros también decir cuáles tienen más confianza, etcétera. Esta revisión se realizó por pareja, es decir, con dos personas, una la realizaba, la otra la revisaba para también solventar algún tipo de problema de sesgo que pudiese ocurrir, y se realizó en diciembre del 2022. Es importante la fecha porque toda la literatura que haya podido salir publicada a partir de diciembre no está recogida porque en esa fecha se realizó. Vale, por lo tanto, acá nosotros podemos ver el diagrama de flujo en la cual identificamos de manera primaria 643 estudios. Hemos detectado que habían duplicado en estas dos bases de datos y nos quedamos con 643. Perdón, arriba era... Sí. Y hemos excluido 586. En primer lugar, se hace un cribado por título y resumen, y ahí se excluyen algunas que no tenían relación con el objetivo. Por lo tanto, nos hemos quedado con 57 estudios que cumplían todos estos criterios de inclusión, y posteriormente se hace un cribado a texto completo. Y hemos excluido 40 por las razones que ahí veis, por lo tanto, nos hemos quedado con 17. Es decir, 17 revisiones sistemáticas son aquellas que sintetizan 897 estudios primarios, y estos estudios, a pesar, como comentábamos, se tiene una limitación temporal porque fueron de los últimos 5 años, incluyen estudios de los últimos 30 años. Bueno, ¿qué también hemos encontrado en esta búsqueda? Bueno, que esta revisión, bueno, está en distintas partes del mundo porque la idea era identificar literatura de experiencias nacionales como internacionales, y la parte más oscura, lo que está en azul más marcado, son aquellos donde hay mayor frecuencia de estudios. Por lo tanto, podéis ver que acá Norteamérica se come principalmente la mayor cantidad de la evidencia, también estudios de Asia y Oceanía. Si bien hay estudios en Europa, son menores, hay menos evidencia. Como comentaba en el principio, este informe en algún momento se publicará, por lo tanto, acá solamente una idea de cómo, cuando lo podáis revisar, cómo está sintetizada la información a través de tablas, y acá nosotros hemos mostrado solamente un ejemplo donde tenemos distintas características de los estudios, ¿no? Por supuesto, su título, el periodo de inclusión, cuál es el tiempo en que seleccionamos esta información, el número de estudios, el país, el diseño,
Y también el diseño armonizado, porque muchas veces hay estudios que les llaman de una forma o no y nosotros intentamos armonizar esos diseños, y el diseño también es muy importante a la hora de extraer conclusiones. Por supuesto, el ámbito, es decir, en qué área se han realizado estas intervenciones, en qué consiste propiamente tal las intervenciones, que es lo que más nos interesa, ¿no? ¿Cuáles son los resultados principales? La calidad de la revisión, porque eso también nos interesa, saber qué calidad tiene este estudio, y también aquellas limitaciones que nos van a servir a nosotros también para posteriormente interpretar. Vale, entonces, además de los países, en que también es interesante saber en qué contextos no se realizan, también hemos acá identificado que ámbitos aproximadamente aparecen todo esto de estudio. Y como podemos ver acá, hemos más o menos intentado clasificarlo en cuatro. Primero, hay una gran parte de la literatura que se realiza en las escuelas. Ya también tiene sentido, porque los adolescentes entre 12 y 17 años, donde más tiempo pasan, es en las escuelas. Por lo tanto, hay gran parte de la literatura que se realizan en intervenciones escolares. También hemos encontrado gran evidencia sobre trabajos al aire libre, en parques, alrededor de la naturaleza. Incluso algunos estudios que hablan de caminar o solamente tener una exposición a la naturaleza, ¿no? Ya mejora o ayuda en el bienestar. También hemos encontrado otros grupos de estudios que abarcan más a la parte de centros comunitarios, que son actividades extraescolares, etc. Y hay otro grupo que involucra estos múltiples entornos. Muchas intervenciones son del área sanitaria, por ejemplo, con escuelas, con comunitarios, familiares, en el fondo múltiples contextos. A grandes rasgos, para sintetizar, uno de los grandes ambientes en que se realizan las intervenciones para mejorar el bienestar emocional adolescente, bueno, en el ámbito educativo. ¿Qué sabemos o qué hemos encontrado? Primero que todo, que la mayor cantidad de la evidencia que encontramos son estudios que se realizan de manera presencial. Si bien encontramos estudios de entornos virtuales, la mayor cantidad son presenciales y en la hora lectiva, es decir, en el mismo horario que los estudiantes están en el colegio. Son la mayoría intervenciones universales y preventivas. ¿Qué quiere decir universales? Que no se seleccionan a un estudiante, no se dice, vale, en este curso sí, en esta clase no, sino que es para todos los adolescentes, para todo el colegio. También el número de sesiones y cómo son estas intervenciones es muy variado. Existen desde dos intervenciones, es decir, simplemente dos sesiones, hasta 40, y con una media de 4,5 semanas y un seguimiento de 6 a 24 meses. Es importante también el seguimiento, porque también la evidencia dice que al terminar una intervención probablemente el efecto es muy pronto, porque tenemos todos muy fresco, ¿no? Pero también es importante hacer un seguimiento para saber si eso es permanente en el tiempo o no. Entonces han hecho un seguimiento entre 6 y 2 años. Y también, ¿quiénes realizan estas intervenciones? Hay gran parte que es personal educativo, es decir, los mismos docentes, el mismo personal psicoeducativo, social, y también hay personal externo. Curiosamente, pareciera que hay mayor efecto o son más efectivas cuando el personal es personal externo, es decir, no siempre los mismos que están con los adolescentes. Y por otra parte, las intervenciones consisten principalmente en entrenamiento de control cognitivo, autoeficacia, es decir, esa percepción de cómo yo me percibo a mí mismo como capaz, autoconcepto, que también es algo muy importante también para los adolescentes y cuando estamos formando nuestra imagen, ¿no? Y el autocontrol. Del área social y comunitaria encontramos gran parte de intervenciones en parques, ¿no? Urbanos y renovados. ¿Qué quiere decir renovados? Que tenemos un área, un parque, pero se han instalado a lo mejor pistas de patinaje, o se han instalado gimnasios, es decir, se hace una adaptación para el tipo o algo artístico, dependiendo del tipo de intervención que se realiza al aire libre. También estas actividades son extraescolares universales, es decir, para todos los adolescentes que tengan a lo mejor una franja de edad. Es decir, están abiertos a todos los que quieran inscribirse en estas actividades o determinadas por localidad, etcétera. Muchas son relacionadas con el deporte y el juego, lógicamente, porque son al aire libre, y también de trabajo psicosocial. A veces se va combinando, ¿no?
Las sesiones, bueno, acá son sesiones menos frecuentes. También tiene sentido porque los adolescentes es más difícil que exista esta como permanencia de que ellos asistan. Son menos, algunas son únicas, es decir, 3 días, 10 días o en esa franja. Y también, como les comentaba, el seguimiento es importante y acá encontramos desde solamente un pre y un post, es decir, antes de la intervención y después de la intervención, y también con un seguimiento de uno, es decir, al mes siguiente o a los 2 años. Acá, principalmente, estas actividades las hace personal especialista. Si son deportivos, básquet, patinaje, etcétera, con una persona que es experta en esa disciplina, por supuesto. Y estas actividades son muy interesantes porque promueven la salud física, digamos, salud general y la salud mental. Entonces, también tenemos evidencia que dice que cuando nosotros caminamos, salimos, jugamos, es decir, tenemos algún tipo de actividad física, eso también promueve y está muy ligado a la salud mental. Y estas actividades también es factible realizarlas con población desfavorecida y mejora también la percepción de la autoeficacia. Curiosamente, los resultados que hemos encontrado pareciera haber un mayor efecto en el género masculino. Eso es lo que hemos encontrado. Igual posiblemente falte más evidencia para poder probar, ¿no?, esto. Y por otra parte, en otros contextos, bueno, encontramos distintos tipos de intervenciones, tipo mindfulness, de actividades artísticas, de escultura, pintura, teatro, etcétera. Como comentaba también aquí, son actividades que involucran la mayor cantidad de este tipo de actividades, ejercicio físico, que también entre 2 y 3 veces por semana, es decir, menos frecuencia que las anteriores. Y aquí distintas personas que las pueden realizar. Maestros, instructores, consultores, personal sanitario, muchas veces que apoya este tipo de personal. Y también acá encontramos que hay bastante participación de la familia, que también es muy interesante. Vale, con todo este barrido de estas 17 revisiones sistemáticas y metaanálisis que nos han entregado información de prácticamente 900 estudios, nosotros dijimos, bueno, ahora, ¿cómo podemos nosotros aterrizar y extraer las evidencias que tienen mayor impacto como para tener ejemplos de esto? Bueno, como les comentaba, nosotros hemos evaluado la calidad de los estudios y la gran mayoría, es decir, 9 de los 17 tuvieron alta calidad, es decir, podemos confiar porque tienen bajo riesgo de sesgo. Por lo tanto, aquellos que tenían mejor calidad lo hemos separado en estos dos ambientes, educativo y comunitario. Como les comentaba, hay mayor evidencia del ámbito educativo. Y acá hemos seleccionado 2 revisiones sistemáticas y en el ámbito comunitario 2 más. Y acá tenemos, a ver si se ve un poquito, sí, el estudio de Beloe del 2020, que es un estudio del área más digital, que también nos podría interesar por esto de que ahora hay mucho también intervención virtual, sobre todo con el tema de la pandemia. Skin, hemos extraído 2, uno también del área digital, diferente al otro, y uno presencial. Y del área comunitaria, hemos que ahora profundizaremos en este estudio, el estudio de SCAF 2016 y uno de Frazier 2015, que ahora pasamos a comentar. Como también comentaba, luego veréis en el informe completo, ¿no?, tablas de este tipo, en la cual se desmenuzan a grandes rasgos cada una de las características como objetivo, método, descripción de la intervención y los resultados. Vale, ¿qué nos dice el estudio de Beloe 2020 o qué podemos aprender de esta experiencia, ¿no? En este estudio, los investigadores se plantearon probar o identificar si un juego de la memoria adaptativa, como este acá, era un juego de memoria en la cual los estudiantes tenían que recordar ciertas dónde estaba esta cuadrante y cada vez que iban avanzando como de nivel tenía mayores dificultades y con un tiempo más limitado, que se llamaba NVAC. Si esta estrategia de entrenamiento adaptativo mejoraba disminuía la sintomatología subclínica de ansiedad y depresión. Se hicieron un ensayo controlado, hubo un grupo control y un grupo intervención aleatorizado, es decir, los participantes tenían la misma posibilidad de estar en un grupo u otro, en el sudoeste de Inglaterra. Se hizo pre-post-test y un mes. Y como podemos ver acá,
acá tenemos el gráfico de la ansiedad, acá de la internalización y acá de la depresión. La línea negra, la más oscura, es el grupo intervención, es decir, aquellos estudiantes que participaron, tuvieron este juego. Y la línea punteada es aquel grupo control, que no recibió esta intervención. Y podemos ver acá claramente que hay una disminución. Acá comienzan iguales, ¿no? Más o menos igual. Pero relativamente van bajando sus niveles de sintomatología de la depresión. Por lo tanto, este estudio podemos con este estudio extraer que pareciera que estas intervenciones de memoria adaptativa promueven el bienestar emocional. Probablemente porque las personas nos ejercitamos procesos cognitivos que son útiles después para poder solucionar problemas, relacionarnos con nosotros mismos, etc. Un estudio también del área digital, el de Perry del 2017, este estudio pretende identificar si una intervención basada en el juego, de roles, donde también los estudiantes tienen, tienen que caracterizar a este usuario, a este jugador, digamos, y pasar ciertos niveles de desafío, de dificultad, de construcción, etc. Si este juego de fantasía llamado Spark XR, que es una terapia cognitiva conductual en línea, también favorece la depresión. También es un ensayo controlado en el sur, en Sydney, en Australia, con esta cantidad de participantes, 540 pre-post y 6 meses. Se hizo un seguimiento. La intervención duró 5 semanas. Bueno, los estudiantes acá, dependiendo de cuánto tiempo duraban superar el nivel, podían estar entre 20 y 30 minutos aproximadamente. Y este estudio también nos deja, aprendemos de este, que pareciera ser que este juego de fantasía reduce significativamente los síntomas de la depresión. Y acá podemos ver, aquí están cómo se mide la depresión, la ansiedad, etcétera. Este es el baseline, la medida pre, y acá vemos cómo gradualmente, por ejemplo, va bajando el nivel de depresión. A lo mejor no es gradual, porque aquí hay como una subida, pero pareciera ser que al final, comparado con el pretest, hay una disminución. Ahora, otro estudio, el estudio de Blood, que también es el estudio del ámbito educativo. Este es un estudio que se propuso que la intervención Making Friends with Yourself, es decir, como reconciliándome conmigo mismo, que estaba basado en el mindfulness, la atención plena, si este tipo de intervenciones también promueve el bienestar emocional adolescente, en este caso la autocompasión. Este estudio en concreto intentó medir la aceptabilidad, es decir, ¿es viable realizar este tipo de intervenciones y además tiene algún tipo de efectividad? Fueron 6 semanas con sesiones de 60 minutos con una persona muy experta en mindfulness y la intervención resultó viable, es decir, los estudiantes les gustaba hacer este tipo de aceptaban realizar y participar y la intervención se realizó aplicable y útil y además pareciera ser que las puntuaciones en autocompasión y satisfacción con la vida aumentan significativamente, lo cual previene y favorece todo el tema del bienestar emocional. Y acá vemos como la cohorte de intervención, la línea azul, tienen puntuaciones en general más altas que el grupo control. Sin embargo, una cosa con lo que nos hemos encontrado en los estudios es que los efectos de este tipo de intervenciones son pequeños o medianos. O sea, eso es lo que sabemos. Es así, son efectos pequeñitos, hay que mirarlos con mesura. Ahora, en el ámbito más comunitario, ¿qué hemos encontrado? Acá traemos una experiencia de SCARF 2016, que este es un estudio muy, muy bonito que se realiza en Nueva Zelanda y tiene que ver con el sentido de pertenencia de los adolescentes. Hay un barco que se llama The Spirit of New Zealand y este barco está creado y esto fue donado en Comodato hace creo que del 70 y algo, para navegar por las costas de Auckland, creo, en la capital de Nueva Zelanda y la norte,
con un grupo de adolescentes y en la cual tenían un equipo con navegantes, digamos, profesionales. Sin embargo, le daban la posibilidad a los estudiantes a que ellos pudieran desarrollar las actividades básicas de cocinar, de navegar, etc. Entonces, en todo este momento de 10 días, esta experiencia inmersiva y bastante general, porque están allí durmiendo todo este tiempo, van generando sentido de pertenencia con los compañeros y van solventando también dificultades, etc. Se demuestra en este estudio que la pertenencia de grupo contribuye significativamente a la mejora de la resiliencia y lo curioso es que en este estudio se mantiene después de 9 meses. Este es uno de los estudios que más a largo plazo ha medido después de la intervención. Y acá vemos cómo, comparado con el tiempo 1, en el grupo base, la resiliencia aumenta en el grupo experimental versus el grupo control. Y por último, el estudio de Frazier de 2015 es un estudio que se realizó en Florida, en Estados Unidos. Y este estudio fue un programa extraescolar para que se desarrolle en parques. Este también es un programa que constaba de, era de otra parte, de líderes y también de actividades fuera de la escuela. Y aquí involucraba también a la familia. Y lo que hicieron fue... intervenir en 44 parques y se realizaron actividades recreativas y también involucraban bastante a la familia. Estas actividades extraescolares disminuyeron los comportamientos problemáticos que también nos ayudan en el tema del bienestar emocional y mejora de las habilidades. Así que también acá vemos que hay una mejora de las habilidades y acá una disminución en los comportamientos problemáticos de los jóvenes. Bueno, con todo un poco lo que ya le podemos mostrar, simplemente una pincelada de todo lo que hemos encontrado en la literatura, tenemos algunas, por supuesto, limitaciones. Todo estudio tiene limitaciones. Y bueno, una revisión paraguas tiene... nosotros hemos detectado como fortaleza que es la, hasta donde nosotros sabemos, la primera revisión paraguas, la primera revisión de revisiones que intenta sintetizar qué hay o qué intervenciones mejoran el bienestar emocional adolescente. Por lo tanto, comenzamos un poco de cero. Trabajamos con una metodología rigurosa. Hay una metodología que dice cuáles son aquellos pasos que se deben realizar para realizar una revisión de revisiones. ¿Por qué esta metodología rigurosa es importante? Porque luego las conclusiones las que extraemos son confiables. Aquí... Como limitación hemos excluido revisiones sistemáticas no revisadas por pares, es decir, aquellas revisiones que no estaban publicadas en revistas científicas, es decir, que no estaban revisadas por otros pares, no las hemos incluido y también no hemos incluido investigaciones más antiguas que 5 años. Pusimos una temporalidad. Sin embargo, como les comentaba anteriormente, la investigación de los últimos 5 años resume la evidencia de los 30 últimos años, porque son estudios primarios antiguos, ¿no? También va a quedar fuera literatura de los componentes pico. Como comentaba mi compañera, tenemos población, intervención, comparador y outcome. Y aquí también, para acotar, hemos tenido que dejar fuera estudios que no tenían estos componentes bien descritos o que quedaban fuera. Y bueno, y lo que ya sabemos todos, que no todas las intervenciones que realmente mejoran el bienestar emocional adolescente, porque son actividades que se han hecho toda la vida, a lo mejor de actividad religiosa, actividades en los parques, actividades extraescolares, CalSALS, no todas estas revisiones están evaluadas científicamente, por lo tanto no podemos incluirlas en este tipo de estudios, porque tampoco hay una cultura de la evaluación y a veces no tiene sentido evaluarla. Entonces, hay muchas de las actividades en las que nos hace sentido y sabemos por experiencia, ¿no? Porque también la hemos vivido y nos ha generado mejora en el bienestar, no están incluidas en este trabajo. Así que ahora las dejo con Montse para cerrar y continuar con las conclusiones. Bueno, ja heu vist que hi ha molta informació en poqueta estona i també que, bueno, a vegades utilitzem paraules que potser són massa tècniques, però bueno, aquest és el resum del projecte. És un punt de partida, creiem que, bueno, que és important, no?, saber què és el que s'està fent i què és el que està funcionant. I una cosa que ha comentat la Clàudia molt important, el concepte de registre, que dius, bueno,
a mi m'és molt difícil registrar quan faig intervencions, però hi ha maneres, maneres de fer-ho fàcil, perquè realment, i ho hem dit sempre en tots els àmbits, el que no està registrat no existeix. No podem avaluar el que estem fent i esteu fent feines molt importants i que és important que les intentem o agafem petits hàbits per poder registrar i que això ens doni informació tant als que estem ara com als que venen al futur per veure si realment tota aquesta feina que estem intentant aportar sigui de millora, en aquest cas, del benestar. Res, com a conclusions i unes quantes, perquè n'hi ha moltes i també penso que uns resultats com aquests, no, podríem estar bastantes hores parlant, no, de les vostres percepcions, experiències i què és el que penseu en relació al projecte que s'ha dut a terme. Conclusions així molt concretes, n'hi ha 7. El primer, el tema d'intervencions per la millora del benestar emocional és immens, és molt divers, hi ha molta heterogeneïtat. S'han fet abordatges de salut sexual, abús de substàncies tòxiques, com ja sabeu, i tampoc us estem dient res que no sapigueu, no? Alcohol, drogues, activitats esportives, culturals i recreatives, el maneig de l'ansietat i el reconeixement d'emocions o de psicologia positiva. Per d'altra banda, els resultats sobre l'impacte de les intervencions del BEA, també, com us he comentat, són variables. Hi ha evidència, hi ha efectes positius, tot i que es perceben com a petitons de moment. Sobre l'efecte de la durada i el nombre de les sessions, també això ens està donant indicatius i que m'imagino que també us podeu imaginar, tot i la heterogeneïtat de les intervencions que hi ha a la literatura, es percep que hi ha una relació entre com més freqüència i durada de les sessions, més probabilitat d'un efecte positiu i sostingut en el temps. Més cosetes. Les intervencions d'àmbits comunitaris es van desenvolupar principalment, com també heu pogut veure, a l'aire lliure, i són activitats que fomenten el treball en equip, i més, és molt important, més ara, quan no, després del confinament que hem tingut i que tots ens hem aïllat bastant, és intentar millorar i potenciar el treball en equip, perquè el que aporta un i no pot aportar, l'altre li pot aportar. Vull dir que el tema del treball en equip és importantíssim. L'activitat física i la resolució de problemes contextuals, situacions de la vida real amb la que es puguin trobar ells i com podrien, no, pensar de com podrien resoldre aquestes situacions. I si a mi no se m'acut alguna cosa, doncs el meu company potser podrà aportar-me alguna cosa que em pugui ser d'ajuda. Més cosetes. Aquestes intervencions es van caracteritzar per incloure variables de millora de la salut física i aquests estudis van corroborar, com ja sabeu, que l'activitat física té un impacte positiu sobre la salut mental. És fonamental pilotar i adaptar també intervencions al context. Clar, són intervencions que s'han fet en altres països, però també ens està donant molta informació de que hi ha efectes positius i ara lo important és poder veure què és el que s'està fent aquí, que m'ha encantat perquè la Teresa ha dit que ja us estan enviant, no?, uns qüestionaris que anirà superbé perquè, per poder saber què és el que s'està fent arreu de tots els ajuntaments que xupluga la Diputació, i també saber si s'està ja avaluant d'alguna manera o no i, en tot cas, poder donar eines perquè ho pugueu fer. No? Per tant, és important pilotar i adaptar intervencions al context pels participants, per les condicions locals i per garantir la seva acceptabilitat i efectivitat. Finalment, és necessari conèixer més evidències d'intervencions per promoure el BEA en la diversitat de la població adolescent. Hem partit d'un punt zero, hem marcat i hem conceptualitzat uns components com molt generals, però i com ja sabeu, aquí dintre hi ha gènere, hàbits, condicions físiques i o cognitives que potser seria molt interessant també anar a buscar què és el que s'està fent per la millora d'aquestes persones. Res, aquesta és la nostra aportació amb el projecte. Us donem moltes gràcies i també dius que ens encanta la feina que feu des del vostre terreny. Pensem que realment allà és on esteu, no?, les persones al peu de canó, i que els científics estem allà
i que necessitem també de la vostra aportació i la vostra ajuda per poder treballar en comú i poder, com sempre, millorar la salut de les persones. Res, moltes gràcies. Ja està.